Font gòtica de la plaça de Sant Agustí Vell. La font gòtica original va ser demolida el 1996 per construir una oficina bancària. Els veïns van demanar la reconstrucció de la font, però les pedres originals havien desaparegut. L'Ajuntament va decidir construir una altra font de 3 aixetes, a la plaça de Sant Agustí Vell, allà on s'uneixen els carrers de Tarantana i Carders. La font és d'origen medieval. S'alimentava amb aigua del rec Comtal que passava per sota i feia de beurador pels cavalls. El brollador original tenia forma de cap de gat i és per això que se la coneixia amb el nom de la Font del Gat. També se la coneixia com a Font de la Marieta de l'Ull Viu. Sembla que és aquesta la Font del Gat, d'origen medieval, de la que es parla a la popular cançó Baixant de la Font del Gat, i no la de Montjuïc, que data de 1928. La Marieta de l'Ull Viu, que també dona nom a la font i que va protagonitzar la lletra de Baixant de la Font del Gat, era una noia de nom Marieta que vivia al carrer del Portal Nou. La fuente gótica original fue demolida en 1996 para construir una oficina bancaria. Los vecinos pidieron la reconstrucción de la fuente, pero las piedras originales habían desaparecido. El ayuntamiento decidió construir otra fuente de 3 grifos en la plaza de Sant Agustí Vell, allí donde se unen las calles Tarantana y Cardés. La fuente es de origen medieval, se alimentaba con agua del rec Comtal, que pasaba por debajo, y hacía de abrevadero para los caballos. El manantial original tenía forma de cabeza de gato, y es por eso que se la conocía con el nombre de la Font del Gat. También se la conocía como Fuente de Marieta de l'Ull Viu. Parece que es esta la Fuente del Gato de origen medieval de la que se habla en la popular canción Bajando a la Fuente del Gato, Baixant de la Font del Gat, y no de la de Montjuïc que data de 1928. La Marieta de l'Ull Viu, que también da nombre a esta fuente, y que protagonizó la letra de Baixant de la Font del Gat, era una chica de nombre Marieta que vivía en la calle del Portal Nou. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.